La companyia Frec a Frec de la comarca s'ha unit amb la companyia Sense Drama per crear Il·luminats, un nou espectacle que s'allunya del treball per encàrrec, habitual en les dues companyies, i que neix amb el desig de fer el salt al teatre més comercial. Per donar-lo a conèixer i perquè tothom qui ho vulgui i pugui col·laborar, han decidit finançar-ho a través del micromecenatge. 6 actors, 4 d'ells de la comarca, es convertiran en els personatges del projecte Il·luminats. Són 6 amics que no se senten ben ells mateixos i queden per trobar-se i intercanviar experiències. D'aquesta idea parteix la comèdia que han creat les companyies Frec a Frec i Sense Drama. És el que consideren la seva primera creació més comercial. Treballem a partir d'encàrrecs i normalment fem espectacles a mida, no? I ara, per primer cop, la nostra companyia concretament fa un espectacle obert a tothom, no? I per això nosaltres és un gran repte, no? Perquè mai havíem fet un espectacle que parlés de les coses que a nosaltres ens agraden i a sobre compartir-ho amb tothom, no? Sense restricció, sense dir, no, aquest espectacle està relacionat amb adolescents o aquest espectacle està relacionat amb un nucli concret de la població. Aquest espectacle està obert a tothom. Per finançar sobretot la part de producció han decidit utilitzar la plataforma de micromecenatge Verkami, promocionant-se a les xarxes socials amb l'ajuda d'aquest vídeo i en menys de 2 setmanes ja han aconseguit gairebé 1.300 euros dels 1.700 que necessiten. El moment és complicat i llavors, doncs, bueno, està bé que hi pugui haver una petita ajuda, o sigui, perquè en realitat no són grans ajudes, no? El micromecenatge són petites ajudes i amb això és molta ajuda per nosaltres. O sigui, que amb poc fas molt, i això és un missatge molt positiu, no? Penso, avui dia, que amb poc es pugui fer molt, no? Il·luminats s'estrenarà el 23 de febrer a Torroelles de Llobregat, on està ubicada la companyia Sense Drama. Entre la primavera i l'estiu esperen poder actuar a la Sala de l'Ametlla, on són companyia resident, i al Patronat de la Garriga, ja que és el poble de 2 dels actors.